penso que hi donarem suport, sí que el regidor del PCC de Cardedeu, Ramon Orcado, és l'alcaldable d'aquesta formació de cara als comicis del proper 24 de maig. Aquesta decisió s'ha pres per unanimitat dins de l'agrupació socialista de Cardedeu, després que Benjamí Tous abandonés els socialistes al el cap de poques setmanes de ser presentat per encapçalar-lo. Benjamí Tous, militant d'Avancem, va abandonar la llista del PCC per formar la coalició Entesa per Cardedeu, juntament amb Iniciativa per Catalunya i Moviment d'Esquerres. Per Ramon Hurtado, la prioritat són aquelles polítiques destinades a reduir l'atur. Les famílies i les persones seran la, la prioritat primera. O sigui, ens hem d'esmerçar. Eh, a Cardedeu hi ha més de 1.200 persones que estan a l'atur i ens hem d'esmerçar poder rebaixar tot, tot el que es pugui aquesta bossa. Ramon Hurtado també ha manifestat pot... una total oposició pot... al projecte de la Ronda Oest. Ja, la nostra posició respecte a la, la, Pota Oest és totalment en contra. Totalment en contra quan ens ve una cosa donada, que ens enterem una setmana abans, ni ha estat parlada amb els grups de, de l'oposició, els municipals, ni tampoc s'ha fet un... parlar amb la, amb, la, amb, la, amb la gent. Aleshores, no, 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 hi ha hagut un procés participatiu. Nosaltres ens van agloriem de que aquí hi ha Vila Florida. Cardedeu és Vila Florida. Aleshores, no, no li van donar de la Vila Florida perquè tenim moltes flors. Ens van donar el premi de Vila Florida per l'entorn que té Cardedeu. Montserrat Cots, regidora dels socialistes cardedeuencs durant més de 20 anys, serà en aquesta ocasió qui tancarà la llista del PCC.